Suposo que hauria ser dur l'enderroc que es va iniciar simbòlicament el 4 de febrer del 1966 de les Corts. I em van donar allò que fas així. Va ser un acte força íntim. I també va tenir un aficionat del Barça, Ramon Riera, que hi va anar amb la seva càmera de filmar i ens va deixar aquest testimoni excepcional. Aquest que parla és Enric Llaudet? Aquest sóc jo. Ara sí que surt, ara sí que surt. Aita, aita. Amb aquest regiteig em va regirar els collons. Surt el regiteig. No puc dir-ho. Escolta, pues mira que vosaltres, la pel·lícula d'ahir... Van fer una pel·lícula aquests d'ahir... Un moment, home. Que la paraula més fina que es va dir als tios, al Travolta. Mirin aquest detall perquè aquí hi ha aquests obrers que estan començant a desfer una graderia de gol de les Corts i alguns socis que s'han anat a acomiadar per sempre de les Corts. Però jo no surten aquí tremolant. Per sempre no. Aquest senyor, fixin-se, s'emporta un tros de les Corts, el posa en aquest taxi i se'n va a casa. Sí. On deu ser aquesta pedra ara, no? És veritat. Però tu saps què és aquella màquina? I la gent marxant cap al Camp Nou, que és l'autèntic futur.